L'Ajuntament t'informa. Hola, Òscar, com estàs? Ho sento molt, però no tinc temps. Ve a veure amb un amic i he de trobar un restaurant per portar-li. Exposicions, concerts, un gimnàs amb esquaix i només tinc un dia. En una ciutat innovadora com Barcelona és fàcil trobar el que busques. Ves a Apps for Barcelona, un portal amb més de 350 aplicacions per gaudir de la ciutat. I no em faré un embolic buscant entre tantes aplicacions? No, home, estan valorades per experts i ben classificades. Informa-te'n a bsn.cat/smartcity. Has d'agafar el telèfon... I trucar al meu amic per dir-li que s'ho busqui ell mateix. Oriol, mira, vés a Apps for Barcelona. Smart City significa pensar en les persones, impulsar Barcelona.